Bon dia a tothom, som l'Oleguer i el Moi de la cooperativa CIMO 360, cooperativa de treballadors que desenvolupa la seva activitat en el món de les energies renovables. Fa un any vam ser un dels projectes escollits per rebre finançament del Germinador Social i el projecte que vam presentar és l'agrupació de comptadors en un únic comptador. La idea d'aquest projecte va sorgir ja que com a cooperativa veiem la necessitat de desenvolupar projectes de generació renovable a la ciutat, en edificis verticals, apropant la generació als seus usuaris. Tècnicament i legalment estava prohibit aquesta generació en comunitat. Llavors, una de les vies que vam explorar per poder desenvolupar aquesta generació va ser la d'agrupar tots els consumidors d'un edifici en un únic comptador. Llavors, d'aquesta manera ens era molt fàcil implementar una instal·lació de generació d'energies renovables i que tots els usuaris d'aquest edifici en poguessin gaudir. A més de poder implementar aquesta generació, també fèiem una gestió col·lectiva del consum, ja que era la pròpia comunitat, mitjançant un únic comptador que feia la compra d'aquesta energia i amb la comunitat es gestionaven aquests consums, donant més marge i més viabilitat a tarifes i consums que no responguin a la lògica del mercat. Llavors, arran una mica d'aquesta iniciativa, vam començar desenvolupant, o vam veure que el principal obstacle per poder-ho desenvolupar era l'element legal i per això vam encarregar uns informes jurídics que ens diguessin quina era la manera de poder-ho desplegar i ens van dir que a través de les comunitats de veïns o les comunitats de veïns era una bona figura, diríem, per poder implementar aquest tipus de projecte. Quan ens vam presentar al Germinador Social, aquests informes jurídics eren el treball previ que portàvem i l'objectiu era que amb el finançament obtingut del Germinador poder implementar aquest projecte en un edifici per poder tenir una prova pilot o almenys un exemple que mostrés els beneficis d'aquest tipus d'instal·lació. El que vam fer va ser treballar amb 3 comunitats de veïns intentant dimensionar quin tipus d'instal·lació els hi faria falta, avaluant els seus consums i intentant veure quin tipus de gestió seria òptima en aquest tipus de comunitats i, per altra banda, explorant una mica quins serien els possibles problemes que ens posaria la companyia distribuïdora per implementar aquest tipus d'instal·lació. Aquest, precisament, va ser el principal obstacle que ens vam trobar treballant amb aquestes comunitats, ja que la incertesa o la por, diríem, a la reacció d'aquestes grans empreses feia tirar enrere, diríem, amb aquells usuaris que no estaven del tot conscienciats amb aquest tipus de projecte o amb un canvi de model energètic. Això ens va fer replantejar el projecte tal com el teníem pensat i ens va semblar que una bona via per poder aconseguir aquests exemples o aquestes proves pilot que permetessin mostrar els beneficis d'aquest tipus d'instal·lació necessitàvem anar a comunitats més conscienciades. Per això vam entrar, diríem, o vam començar a parlar amb cooperatives d'habitatges, que són gent que ja per la seva manera de funcionar tenen uns processos col·lectius i una conscienciació major, diríem, en el que fa a la transformació del model energètic i llavors el que ens vam aconseguir és que a través d'aquestes comunitats perdéssim una mica la por a aquesta reacció de les grans empreses distribuïdores. El que hem fet és adaptar l'informe jurídic que ja teníem a aquest tipus de cooperatives que avalen també que a través d'aquestes cooperatives es pot tirar endavant aquest tipus de projecte
i, per altra banda, anar parlant una mica amb la gent d'aquestes cooperatives per veure quins serien els passos a seguir per poder-ho implementar. I en aquesta fase ens trobem, animats que creiem que aquesta és una bona via i que esperem que pugui funcionar, i a veure si aviat podem donar-vos bones notícies i tenir un exemple que mostri la viabilitat i bon funcionament d'aquest tipus de sistema. I agrair sobretot al Germinador Social l'oportunitat que ens va donar i desitjar molta sort als nous projectes que surtin en aquest segon Germinador. Gràcies. Moltes gràcies.